Coalició Valenciana ha presentat la seva candidatura per a les properes eleccions del 27 de maig. Una candidatura formada per gent d'Algemesí i encapçalada per Tomàs Natcher, un comerciant de 60 anys que lidera una llista en la que assegura no hi ha personalitats. Es tracta de gent treballadora que volem el millor per a Algemesí. Bueno, la candidatura que presentem de Coalició Valenciana en Algemesí és de gent normal, que pensem normal i que volem que això funcioni. Tots són gent treballadora, no n'hi ha ningú que visca del cuento, sinó que tots treballen, i entonces la idea és de fer que Algemesí funcioni d'una forma normal i que totes les coses vagin conforme Déu mana, que no se gaste massa en unes coses i se deixi altres sense cobrir, sinó traure el tema de per exemple, què diria jo, la vivienda de protecció oficial. Volem que els primers que es toqui una vivenda de protecció oficial siguin els fills del poble, que són se ho mereixen. En aquest tema és com estem nosaltres. És gent preparada en negocis, en treballar, en el camp, ho portem tot tan natural com és la mateixa vida sin Algemesí. La nova formació, que per primera vegada es presenta a unes eleccions municipals a la nostra ciutat, basa el seu programa electoral en la defensa del dret a l'aigua, la defensa de la llengua valenciana i la lluita contra la immigració il·legal. Bueno, Tomàs ja és molt conegut en Algemesí, degut al seu negoci de drogueria, una excel·lent persona, un gran valencià, valencianista, que és el que realment el partit persegueix, que és defendre les entitats valencianes. Has començat per la llengua, que lamentablement l'Acadèmia Valenciana de la Llengua no està defendent-la, perquè dins de la mateixa Acadèmia Valenciana hi ha membres de l'Institut d'Estudis Catalans que és un animalà, però en fi, després està el tema de l'AUIA. Jo recordo encara el dia que en Tortosa va dir el senyor Maragall als valencians ni una gota d'AUIA, i després quan venen així als mítings, per exemple el senyor Carot diu que tots són germans i que tots són... És mentira. Que volen ells és controlar la comunitat valenciana, Balears i Catalunya, i ser ells els que dominen. Però això no ho podem permetir i volem defendre tot el que és València. La immigració, per exemple, jo recordo que quan els immigrants valencians anaven a la vendímia, el que no tenia un contracte de treball no passava ni a la frontera. Doncs així fer el mateix, que vinguin a treballar, però que vinguin en un contracte i en un lloc de treball, perquè el que no té contracte acaba sent un delinqüent i llavors venen els problemes de seguretat. En fi, en general, el que vol la Coalició Valenciana és defendre Algemesí, defendre València i defendre tot el València. A més, pretenen defendre els interessos econòmics dels valencians, així com defendre el patrimoni, el camp i la indústria tradicional valenciana.